Partit còmode per l'equip masculí del Club Natació Terrassa, que va sumar la tercera victòria consecutiva a la Lliga després d'imposar-se al Club Natació Catalunya per golejada 16-8. El maig ja va quedar sentenciat pràcticament al primer quart, quan els agarencs van endossar un contundent parcial de 5-1 al seu rival, amb gols d'Alarcón, Carrillo per partida doble, Gutiérrez i Rodríguez. Les forces es van igualar al segon quart amb un festival golejador dels dos equips. El parcial de 4-4, però, mantenia encara la diferència de 4 gols a favor del Club Natació Terrassa al descans. A la represa, el partit va quedar resolt després d'un parcial de 3-0 amb Pericas, Barroso i De Lera com a protagonistes. Els de Didac Covacho van dominar còmodament els últims minuts fins al 16-8 final. El tècnic agarenc estava satisfet del rendiment del seu equip després de la dura fase prèvia de Champions de la setmana passada. Sí, era molt important després de la competició europea, on ens vam donar compte que ens faltava la manca de ritme, sobretot avui tindre aquest ritme, no? I jo crec que l'hem tingut, no? Al final hem guanyat 16-8, 16 gols, en defensa hem estat més ordenats, tot i que al final encaixes 8 gols perquè encara hem d'acabar de polir, no es polirà tot en una setmana, però crec que l'equip ha jugat a un nivell molt alt, no? En cap cas els hem deixat, hem començat ja amb un 5-1 i a partir d'allà hem anat mantenint, no? Fins i tot anar agafant més avantatge. El Club Natació Terrassa continua invicte del grup A de la Divisió d'Honor i és líder per diferència de gols, empatat a punts amb el Club Natació Barcelona.